Molt bona vesprada i benvinguts a la gala d'entrega dels segons Premis Fígaro, un esdeveniment que es celebra per primera volta a València i estem en directe des de l'Àgora de la Ciutat de les Arts i les Ciències a punt de gaudir d'un espectacle que té com a protagonista el creatiu món de la perruqueria. Uns premis que se celebren per primera vegada a València, esta segona edició dels Premis Fígaro, amb una extraordinària participació, més de 97 col·leccions pertanyents a 40 firmes, però tan sols 15 finalistes en l'edició d'enguany. I per a ajudar-nos en la narració d'esta edició dels Premis Fígaro, comptem amb José Morales, ajudant de la direcció tècnica de la València Fashion Week. José, benvingut. Bé, la tenim per fi així, veritat? Ja ho tenim. La segona gala ja està dins de la Valencia Fashion Week, tancat la setmana. Para mí es un honor el poderles presentar a mi compañero, el director artístico internacional de Revlon Profesional, Miquel García. Gracias, Felicitas. Gracias. Gracias, Felicitas. Sin duda el honor es mío. Creo que Felicitas no necesita ninguna presentación. Todos sabemos de su talento, de su trayectoria y de su generosidad, aceptando hoy compartir las líderes de presentación conmigo. Gracias a todos ustedes por su presencia hoy aquí. Valoramos muchísimo en una noche tan importante para la peluquería española que hayan tenido a bien acudir a la llamada del Club Fígaro, a toda la organización, la Fashion Week, personalmente a Alex Vidal y José Lozano, por facilitar que Club Fígaro esté hoy disfrutando de este magnífico entorno que es el Ágora de Valencia. Vamos a darles un aplauso. Ven conmigo, Felicitas. Pues és important remarcar la importància d'estos premis, dels Premis Fígaro. Ja ho crec, és els Goya de la peluqueria espanyola, premien la creativitat i l'avantguarda en el món de la peluqueria, la fantasia i la creació. Una fantasia i una creació que s'estratifiquen en categories, veritat? Perquè avui anem a veure un autèntic espectacle, seran molts, 15 en total, els finalistes, que opten a 5 categories, 5 premis diferents en esta edició dels Premis Fígaro. No solo la evolución y el cambio que ha habido desde el año pasado, para que veamos un poco todo lo que hemos estado preparando. Creo que es muy importante. Además, el entorno yo creo que en esta edición es insuperable. Veamos vídeo. El Club Fígaro engloba las principales firmas y más creativas de España. Esta idea ha estado en mente de muchos peluqueros españoles. Nuestro objetivo principal es revalorizar la profesión. Y transmitir la sensación de lo que realmente es, tanto en cantidad como en calidad. Y el sueño se hace realidad, y eso ahí. Però molt poquet.
Acabem de veure un repàs de la gala de Premis Figaro de l'any passat, espectacular. Com podeu comprovar, espectacular, de pentinats, de coreografia, d'audiovisuals, tot un espectacle. El Club Figaro tira los restos. De que tanto nuestros finalistas como la peluquería española en conjunto sabrán superarse con creces. Estoy también seguro. Nos gustaría recordarles, sin embargo, que todo esto es posible gracias a la participación de varios sponsors, entre ellos el sponsor oficial, que como bien saben es Revlon Professional. También los medios sponsors, las revistas C&C Magazine, Estética, Moda y Cabello, Coiffeur Profesional, Look y Guapa. Y los colaboradores Mr. and Mrs. Jones y, por supuesto, la Valencia Fashion Week. Además de esto, creo que es el momento, Felicitas, para que alguien con mucho criterio y con mucho y muy importante que decir nos acompañe en el escenario. Él no necesita presentación, es sin duda uno de los peluqueros con mayor trayectoria profesional, mayor reconocimiento internacional, pionero en representar sus colecciones en eventos tan importantes como el Alternative Hair Show en Londres. Demos la bienvenida con un fuerte aplauso al presidente del Club Figaro. Con todos ustedes, Miquel Lucea. Miquel Lucea, José, que no sols és el president del Club Figaro, també podem destacar més càrrecs. Més càrrecs, és un gran estilista. Celebrando la gran noche de la peluquería española. La verdad es que este proyecto está tomando velocidad de crucero y no es porque queramos ir deprisa, porque sabemos que las cosas bien hechas llevan su tiempo. Y además yo soy de los que piensan que muchas veces por querer adelantar el éxito nos encontramos con el fracaso. Pero bueno, ha surgido así y así lo asumimos. Sabemos que está yendo muy deprisa y ya lo tenemos asumido. Tal vez es por la necesidad que había en el sector de una iniciativa como esta que ponga nuestra profesión en el lugar que le corresponde. Porque no es normal que una profesión que requiera de tanto esfuerzo físico y psicológico, de tanta creatividad, de tantas horas que metemos en los salones, que no esté valorada como esté valorada. Somos muchos ya poniendo nuestro granito de arena para que esto pase, pero claro, necesitamos muchos más. Así que a los que todavía no formáis parte de este maravilloso proyecto, os animo a que lo hagáis. Los peluqueros españoles conocemos el buen momento por el que estamos pasando. Todos sabemos la creatividad que ahora mismo hay en este país. Todos sabemos que las colecciones de muchos peluqueros españoles dan la vuelta al mundo, aparecen en publicaciones de todo el planeta. Todos sabemos que los peluqueros españoles estamos muy solicitados fuera de nuestras fronteras para shows, formación, pasarela, en fin, etc. Para todo esto, yo voy a poner hoy dos ejemplos. Voy a ser muy breve porque lo importante aquí hoy es el show y no los discursos. Voy a poner dos ejemplos. Tengo por aquí, José Hierro tiene por aquí una revista. Es una revista rusa que hace unos meses, en uno de sus números, titulaba Viva España, como podéis ver, y toda la revista la dedicaba a la peluquería española. Toda, desde la primera página hasta la última. Esto es un ejemplo muy significativo del interés que hay fuera de nuestras fronteras por nuestra peluquería. Otro ejemplo muy significativo son los premios de la AIPP, que para los que no los conozcáis son los premios más importantes que hay ahora mismo en el sector. Los organiza la Asociación Internacional de Prensa Profesional. Llevan como 13 o 14 años realizándose. A estos premios siempre el país que más colecciones presentaba era el Reino Unido, que como sabéis el Reino Unido es una potencia en peluquería, todos nos fijamos en ellos. Pues este año, por primera vez en la historia, la peluquería española ha presentado 130 colecciones a esos premios. Se ha colocado en primer lugar, le sigue ahora el Reino Unido que ha presentado 70, casi les doblamos. Después viene Alemania que ha presentado 50 colecciones, por ejemplo. Y en cada una de las categorías de estos premios hay varios finalistas españoles. Y en muchos de los años anteriores a estos premios han ganado peluqueros españoles también. Todos estos son ejemplos podría poner muchos más, pero como he dicho no me quiero extender. Y todos estos son ejemplos del buen momento por el que estamos pasando. Pero esto solo lo conocemos nosotros y lo que tenemos que hacer es que todo el mundo se entere, no solo los peluqueros. Para eso necesitamos la ayuda de los medios de comunicación y saber vendernos, que igual hasta ahora pues no lo hemos sabido hacer. Yo ya no me voy a extender más, lo que quiero es que lo paséis bien. Quiero agradecer a la Valencia Fashion Week la oportunidad que nos ha dado esta noche de estar aquí. Quiero agradecer a Revlon Profesional,
que desde el primer momento nos ha apoyado financiando nuestro proyecto, a Charles Wota. ¿Dónde estás, Charles? Que Charles, pues la idea de que estemos aquí esta noche es de Charles Wota, por eso vamos a darle un fuerte abrazo, un fuerte aplauso. Un abrazo te lo doy luego. Pues agradecer también a nuestros media sponsors, la revista C&C Magazine, revista Look, Coiffure Profesional, Guapa Estética, a nuestros colaboradores musicales, Mr. y Mrs. Jones, que son los compositores de toda la banda sonora del show. Tenemos nuestra propia música también. Gracias, por supuesto, a nuestro jurado de lujo, a Marcel, a Alberto Cerdán, a Les Vidal, a Pedro Mansilla, a Tony Rizzo, que como sabéis es el fundador del Alternative Hair Show de Londres, que es para nosotros un honor tenerlo aquí esta noche. Thank you very much, Tony. Thank you for coming. It's a pleasure for us to have you here. Thank you very much. Gracias a nuestro auditor, José Hierro, que está currando también muy duro. Le voy a dejar la revista, que pesa un poco, que está currando muy duro por este proyecto. A Strain Diseño, que lleva toda la imagen del proyecto también. Gracias a Alex Rubio, que está por ahí detrás dirigiendo también toda esta historia. Gracias a las autoridades por apoyarnos con su presencia. En definitiva, gracias a todos, que lo paséis muy bien y hasta siempre. Gracias. Eren les paraules de Miquel Lucea, sobretot destacant, José, la importància de la perruqueria espanyola a nivell internacional, sí, ¿no? Miquel Lucea sempre ha estat super compromès en el estilisme, la perruqueria d'avantguarda i en la moda també. Cal destacar que ella va ser un dels precursors de la Passerella Gaudí de Barcelona i sempre ha estat supervinculat al món de la moda, de la creació i de l'avantguarda. Veamos ese vídeo. Ártica. De Sancho. Gemis. Identity. Rizos. Salón 44. Sile. Toni Angay. Expression. Estos han sigut, José, els participants que van a fer acte de presència ara mateix per la passarel·la, els que es disputen els premis i les 5 categories que diuen abans. Cal destacar que tots els nominats està molt renyida la participació entre estilistes valencians i madrilenys. Copen totes les nominacions. Salón 44 hará lo propio con Hormigón. Toni Angay presentará la colección Queens and Follow Me. Rizos, a su vez, presentarán Be Beauty. Gemis nos revelarán su colección Nude. De Sancho hará lo propio con la colección Chrysalid. Ártica nos presentará la colección Yotenori. Y Amparo Carratalá para Toni Angay presentará The Hair Looks Fierce. Señoras y señores, ahora sí que ha llegado el momento que dé inicio la segunda edición de la pasarela Club Fígaro. Comença l'espectacle. Els premis, com se solen dir, Goya de la perruqueria espanyola, comencen. Amb en València, Cristian Vendrell per a Identity. Aquest és el seu vídeo de presentació. Molt futurista, molt Mad Max. Molt futurista, tal com també hem vist en la València Fashion Week en moltes col·leccions. Ara veureu, he vist l'assaig este matí. Espectacular, a les 8 del matí estàvem assajant este número. Espectacular també el vídeo i alguns dels pentinats que comencem a veure en imatge. Guerrero futurista.
Què podríem destacar d'Identity? Identity és l'estilista Christian Vendrell, és el seu director creatiu. Està així en València, és una firma valenciana. I bueno, ja va participar en la primera gala dels Premis Figaro i avui competeix per a la col·lecció d'avantguarda. Anem a veure com és el seu estilisme. Una de les categories, recordem que són 5, perruquer espanyol de l'any, col·lecció de vanguardia, que és la que ara mateix començarà, col·lecció comercial de moda, col·lecció masculina i perruquer revelació. Comencem amb Identity i aquesta col·lecció amb el títol Warriors. Rebel. L'estilisme l'ha cedit la dissenyadora catalana Vivian Blue amb els seus corsets. Bueno, espectacular, ahí tenim a 4 modelos. Tenim a la valenciana Lourdes Coterón, que va ser modelo revelació en Paseo de las Ciberes. I a modelos de primera fila Natalia Skorek, tenim ahí, Amanda Moreno. Moltes de les models que han desfilat en esta València Fashion Week també ho fan en esta gala dels Premis Figaro. Ahí tenim a Lourdes Coterón, espectacular. Això és com una estructura feta de monyo natural. Són com trenes, no? Trenes que pugen molt dalt i que... Sí, és monyo, sí. És com un trensat. Sí, és una trena pegada a l'altra. Espectacular. Molt de temps, José, per a poder confeccionar tot aquest tipus de pentinats tan futuristes. En concret, Christian Vendrell per Identity ha estat des de les 2 del migdia fent estos 4 pentinats. És que no ens estranya per a res, perquè podem admirar el treball increïble que tenen estos pentinats. A mi s'estrenes, ja sé que sembla com una cua de cavall. Una cua de cavall. En llis i en color morat, molt futurista. Molt futurista i tribal al mateix temps. Molt modern. I van vestides les models de la dissenyadora Vivian Blue, que ha participat en la primera volta en València Fashion Week. Amb aquests cossets tan característics de la dissenyadora. Amb els cossets típics que volaven. Esta col·lecció pertany a la seva col·lecció d'hivern, que no és la que ha presentat en València Fashion Week, que és de l'estiu proper. I bueno, com veus, espectacular. I cada una de les models lluint un tipus de pentinat també amb un tipus de color diferent. Hem vist el negre, el morat, ara en tonos marrons, en terra. Així tenim a Natalia Skorek, una dels modelos de primera fila, participant en totes les passarel·les nacionals, en 080, Barcelona, en Paseo de las Cibeles, i avui la tenim per a Christian Vendrell. Lluint un pentinat ros ferotge. Este és més sexy, és una barbaritat. París? És una escama de serp en les muscleres. Molt arquitectònic. Tot i que l'estructura pareix com d'una cistella. Una ràfia, sí. Hem vist una serp autèntica. Bueno, lo que fan estos estilistes, que creen textures en el cabell. Bueno, impressionant, eh? Comencem... Fort, ben fort, Comencem ben fort. Identity, títol d'esta col·lecció, Rebel. Una música inquietant. Crec que és del grup Suns, el grup anglès Suns. I podem admirar perfectament aquests 4 models amb aquests pentinats que ens han resultat tan impactants, Amb molta feina. El següent. Expression. Parlem d'Expression, José. Expression és són madrilenys, és un grup d'estilistes madrilenys. A veure... Arara és el títol d'aquesta col·lecció.
I veiem imatges de com Empís. s'elaboren estos pentinats que anem a veure en passarel·la a continuació. Sembla una col·lecció més conceptual. ètnica, no? I més ètnica. Més orgànica, pareix, també. Inventada en Amèrica del Sud, prop de l'Amazones. Els esbossos d'estos pentinats, com dia José, d'estos perruquers madrilenys. Madrilenys. José Almendral. I este és el nom, el títol de la col·lecció que veiem a continuació en la passarel·la. Són els segons, la segona signatura que apareix ara a la passarel·la de l'Àgora. Expression. Bueno, espectacular. Increïble l'estilisme complet de la model. De la model és Elena Santamatilde, modelo valenciana també, de Sueca. Ha participat en Sao Paulo Fashion Week, en Milán Fashion Week, desfilant per a Dolce Gabbana. Bueno, és una de les tops valencianes i també participant, per supost, en Valencia Fashion Week. Bueno, és espectacular. Tirant-me una altra vegada dels materials de plàstic per emular aquests piercings. Són com... Sí, imiten a piercings, són tatxes, és un plàstic transparent. I el pentinat escalonat en la seva part. Ètnic, com havien Darrere. dit, és esta col·lecció, això s'admira moltíssim en aquesta primera capa, no? Tornen moltíssim les línies tons rectes. així. En aquestes metges en verd, pareix un groc per dos, és espectacular. Apareixen la resta del de casc. 3 models. Vejam. Una escenografia en un toc clarament groc. Com ha de ser la inspiració d'estos perruquers Este en per concret a, és per a més aconseguir conceptual. estes creacions? Reconec ahí un look de la dissenyadora burgalesa Maya Arzuaga, com les sabates també, són de Maya Arzuaga, de l'última col·lecció presentada a París. Bueno, increïble. Una estructura feta de moño, unes sombreres. De Sant Cabell, sí? Sembla un... Un àguila. Tu has estat, José, este mateix matí en els assajos. Rebrent el càsting i mentre el director tècnic de Valencia Fashion Week, Josep Lozano, Alejandro Sa de la Torre i Àlex Rubio, coordinador de la gala, assajaven en tot el càsting. Una coordinació perfecta també en backstage. Ahí distinguim en el front row al jurat. Atent a aquestes col·leccions. 5 membres del jurat que atorgaran els 5 premis de les 5 diferents categories. I ara és el torn de José Sieiro per a Sile Peluqueros. Veiem en què ens sorprèn el grup Sile en aquesta ocasió. Amb el seu vídeo de presentació. Esta col·lecció pareix que és més victoriana, està ambientada en el segle XVIII, es diu Majesty, i no per clàssic deixarà de ser menys espectacular. I el títol ho diu molt bé, és majestuós. És un pentinat majestuós que ens recorda també a èpoques passades, com dius tu, molt victoriana. Quantes hores ha d'aguantar una model abans d'eixir a la passarel·la en un desfile de perruqueria? Jo crec que té que ser una autèntica tortura, és un dia
Un dia de perros, que se passen els pobres. Però elles es veuen molt entusiasmades i entusiasmades en el projecte. Sí, perquè l'estilisme és tan diferent i tan... És dur, però és divertit també transformar-se. I com aguanten aquestes estructures de cabell? José, ahí dalt, perquè estem parlant d'una quantitat important este matí, de cabell. en la sala de perruqueria i maquillatge, estàvem veient a 2 i 3 estilistes per modelo, per als postissos, però bueno, una passada, una passada. 2 i 3 estilistes per model per al cap i a la fi poder disfrutar de la desfilada que els mostrem a continuació en estos Premis Figaro. Looks com este, a misses ones. Són estructures quasi impossibles. Impossibles. Gent que pràcticament són els extrems, les puntes, les que es poden manejar, però la resta del cabell es manté. També en el disseny de la peluqueria entra també en la fantasia i la creació. És com en el món de la moda també, d'on venim nosaltres també. En la passarel·la... Sembla increïble el que es pot fer en cabell, eh? És increïble. També és un punt picant, també, un poc Maria Antonieta. Sí. Victoriana, però més pujadeta de tot, veritat? Sí. Semblen com a rastes, perquè tenim una estructura dalt del monyo, però sí que hi vegem... No, de fet són rastes. Emulant el cap de la medusa mitològica. De moment, això sí, quasi, cabells rossos per tots llocs. Sí, això me comentaven estos dies, que hi ha molta demanda de modelos en cabell ros. És més fàcil, al ser més clar, se distinguís més les textures i la... És més fàcil treballar. I ahí hem vist complements com aquestes perles. Són perles, són pedres vintage, con camafeos. Esta modelo que ve ara és una modelo molt coneguda per la passarel·la de València, Caterina Strigina. Coneguda en la premsa rosa per ser la president casada en Olfo Bosé, germà de Bimba Bosé, fill de Lucía i net de Lucía Bosé també. L'estrella de la desfilada de Ion Fish, que quan la va veure... Amb el seu gosset en la passarel·la. Està molt emocionat també, estava model. I ahí la veiem també lluint els pentinats en esta passarel·la dels Premis Figaro. Espectacular, una volta més. Les apostes de Sile amb el títol Majesty. Com diem, un títol crec que molt ben triat. Molt a to en la col·lecció. I tanquem la categoria molt renyida, també. Hem vist el repàs de les 4 models que lluïssin els pentinats de Sile. José Siero Leal. És l'abreviatura Sile del seu nom, de José Siero Leal. I el vestuari també molt acord. Molt acord. A tot el pentinat i a no m'aventura a endevinar de qui està dissenyat, però... L'aplaudiment del públic de l'Àgora a esta increïble col·lecció de Sile. I ara veurem què ens ofereix el grup del Salón 44. Presentació de l'equip de Xavi García, del madrileny Xavi García. Això és més oníric, més sobrio i molt influenciat per el dissenyador David Delfín. La roba i l'àudio són creació de David Delfín. Línies més rectes i més naturals.
I José, les trenes que tenen molt de protagonisme, però també la tindran... estan molt de moda, no? Molt de moda, jo crec. Torna la trena d'espiga per a les xiques. I Que és tan complicada d'aconseguir, per cert. Complicadíssima. Necessitem un perruquer per a aconseguir aquesta trena. Imagina't ixes trenes, com estem veient ara. Un aspecte també més col·legial en este Més cas. Hem passat de la majestuositat de la... I juguen també en el color, passen del rosa al blanc, més canós. Hem vist el vídeo de presentació i és hora ja que conegam de primera mà l'aposta de Salón 44. En efecte, van vestides de David Delfín. Ja, el monyo molt canós. I un aspecte més desolat. Més trist, acompanyat també per la música que podem sentir. Més tràgic. Molt bonic, m'encanta. I al pentinat diferents estructures també. Un monyo arreplegat amb trenes pels costats i el monyo llis absolutament, pentinat. Que tu dius que es porta moltíssim, no? El cabell llis una altra volta. El cabell llis, quasi marcial. Juguen en els colors, com veiem, entre gris, ros, cobrizo hem vist també. I en la model de la dreta el color cendra, pràcticament, a joc també amb el vestuari. És un gris que tira el blau. Molt minimalista. Molt minimalista. Està posada en escena també, de Salón 44. Inclús en el maquillatge també. És que el món de la peluqueria abarca tot el ventall de tendències. Aquí tenim les sabates fantàstiques de Louboutin que ha dissenyat per a David Delfín. Que boniques són. Són els mateixos perruquers, José, que busquen també la imatge que van a lluir les seves models amb el vestuari. Els equips. Suposa que demanaran els outfits als dissenyadors i els seus estilistes customitzen la imatge que pretenen donar. Estem veient noms de la moda espanyola de primera fila. Una coreografia també molt minimalista. Baixen i pugen per la passarel·la. I utilitza molt el monyo llis, com diem, però també els cabells amb trena, amb la model que ara se'n va. També estàs començant a veure's molt en tendència de peluqueria les puntes desfilades, perquè hem viscut un parell de temporades d'acabats rectes i tornem com a tendència per l'any que ve, per el que veig, les puntes desfilades, a pesar de ser un llis absolut. Aquestes trenes impossibles que naixen des de dalt del cap van fent-se cada vegada més primes. I asimetries també en la cara, perquè moltes d'elles tenien un dels ulls tapats per els cabells. Sí. Però per lo que hem vist fins ara, la col·lecció de Xavi García per a Salón 44 és la més portable al carrer. Tot el que hem vist, evidentment, no me puc imaginar com pot ser en algun dels pentinats que han vist en esta passarel·la, no? Però, sens dubte, molt impactant. Anem amb Toni Angai i la seva col·lecció Fall of the Queen. És la seva videopresentació. Els perruquers Rubén Peña i Carles Domínguez. Trenes novament. I aposta també futurista, perquè podem... Futurista, tornem a les reines. Esta vegada més futuristes. Dos perruquers joveners, molt joveners, així valencians. Joves promeses. I un gran conegut, Josep Navarro. Així veiem la inspiració de Lady Gaga. Molt de color, moltes trenes, molt de volum.
col·lecció mixta, per lo que veiem també, de xica i xica. I es plasma en passarel·la tot allò que hem vist al vídeo. Comença el torn de Xics de Toni Gai. Una posada en escena també molt diferent. Una coreografia també. I una manera de desfilar també que mostra perfectament la creació a el pentinat, sí. Tots els presents, a tot el públic de l'Àgora de la Ciutat de les Arts i les Ciències, on estem disfrutant en directe d'esta segona edició dels Premis Figaro. Un pentinat de reina. De reina, futurista. Una I veiem els efectes de llum de l'estilisme. I amb un vestuari molt coquet. M'aventuraria a dir que és creació d'ells, inclús l'estilisme, la roba, la col·lecció. És possible. Per a casar encara més amb el pentinat, veritat. Si veiem el cabell partit en dos, espectacular. Increïble, Són formes impossibles. És com una crisàlida d'una pantalla. Ajudant-se d'estructures de filferro per a poder fer estos volums, veritat? Suposo que estaran... són estructures que estan forrades de monyo. Molt Thierry Mugler. Sí, totalment, I podem admirar també que han optat per un color de monyo completament diferent. Molt més oscur. Més oscur. I blau en alguna ocasió, no? Barrejat en blau. Les reines que venen del fred. Es podien batejar així, veritat? Aposta futurista i una posada en escena increïble. Increïble. Una manera diferent també de presentar la col·lecció, com desfilen les models, que tot pot influir a l'hora que el jurat tria un a un altre. Estem aparcant un poquet la tendència de la gala a fer-ho més desfilada i tornem a l'espectacle. Més coreografia i més acting de les modelos. En xocs de llums. Molt diferent esta aposta a la que havíem vist a la Rubén proposta Peña anterior. I Carles Domínguez. Dos nominacions de les tres de Toni Gai. Exacte. Una presentació robòtica. Ahí veiem el quadre final. Molt estudiat l'escenografia, la desfilada i la gent aplaudint esta posada en escena. De Toni Gai, els xics de Toni Gai. De passarel·la per l'altra banda. Per l'altra banda. I ara admirarem les creacions del grup Rizos. Rizos també un equip de Madrid, en este cas. Una cadena de peluqueria en molts anys assentant a nivell nacional. Molta experiència professional d'aquest equip de Rizos. El moño ros. Predominant en esta col·lecció. Protagonista d'esta col·lecció. B-Icon, més natural. Un
uns vídeos de presentació que ens apropen també a més o menys la línia que van a lluir ara en passarel·la. Aquesta és una línia també més agressiva. I és, José, que bàsicament són valencians i madrilenys els participants d'esta edició dels Premis Figaro. Copen la gran majoria de nominacions. Crec que només n'hi ha un català i la resta valencians i madrilenys. Tenim bona cantera d'estilistes així a la comunitat. Pues ahí les tenim. La col·lecció Billu de David Sánchez per a Rizos. Amb coreografia. Ahí veiem un estilisme punk, totalment punk, en cadenes, I ese cabell que en pareixen taques, i el cabell dos ales d'àngel, no? Totalment planxat i cardat. Un altre cardat impossible. En forma de ventall. I uns tonos, que afavoreixen moltíssim a la dona. Uns cobrizos, un rosa cendra. Així tenim la modelo Anastasia Semineva. Molt similars en vestuari, inclús en pentinat, una amb l'estilisme elevat cap amunt i aquesta modelo té completament cap a baix. Un Thomas Coure. Un look, podem dir, de la dissenyadora Sonia Rykiel. Però també molt Lady Gaga, eh? Sí, bueno. Lady Gaga i Madonna són imprescindibles a l'hora de la creació. Són una contínua font d'inspiració. Contínuament. Les reines de la reinvenció. Ara peixen les dues propostes més de nit. També... Molt punk, molt punk. Molt punk, molt gòtico. Com canvia la visió frontal de la lateral del perfil. És increïble. Sobretot en aquest tipus de pentinats. El públic que estarà en el front row de la gala podran admirar, a banda que és més de prop, veuen a la modelo de perfil i poden veure el treball de les crestes d'estes modelos d'inspiració punk. Absolutament punk i amb uns flocs rojos al final de la cresta, allà s'apreciem, en color roig viu. I les trenes també fan acte de presència. Molt treballat, ixos pentinats, no? Sí, molt treballat per a tindre després que tenen moltes diferents textures que es barregen, no? Així tenim a la modelo valenciana també, Carla Denecker, una gran coneguda de totes les passarel·les nacionals. I és curiós el que dius, que s'ha de tindre molt de treball acumulat per aconseguir aquest efecte que al cap i al fi pareix desgrenyat. Desgrenyat, sí, totalment. S'ajunten les 4 models. L'aposta de Rizos. El quadre final de David Sánchez per a Rizos. Nominat com a perruquer de l'any. Increïble, també. De David Sánchez per a Rizos. I és el tornarà del grup Hemis. Del valencià Víctor Alonso. Una referència també en el món de la peluqueria nacional. Guanyadors de Premis Internacionals de Peluqueria. Impressionants vídeos, que no hem comentat que són increïbles. Sí, és que el món de la peluqueria aposta moltíssim per el món, a banda de la moda, audiovisual, i estan, bueno, són punteros a l'hora de la creació d'espectacles. Una col·lecció esta de Víctor Manuel Alonso, del grup Hemis, que rep el nom de Nude, que és nuet. Nueta, com estem veient a totes i cada una de les models que... Ahí tenim a l'estilista, ahí tenim a Víctor Alonso en el vídeo.
lluint pell. Ahí el tenim, Nude, de la firma Gemis, en nom de Víctor Manuel Alonso. I el perruquer valencià aposta a la passarel·la i ens trobem amb la primera de les models. La primera dels models. Model i disseny valencià a la passarel·la. Ahí tenim un Juan Andrés Mompó, lluït per la modelo Paola Sol. També valenciana. Filla d'un conegut futbolista, Sol. Juan Cruz Sol. Sí. Paola Sol, que personalment a mi m'agrada moltíssim com desfila. És molt elegant. Damunt de la passarel·la. I estils totalment contraposats, per exemple, amb la desfilada anterior, molt més agressiva, amb una música, com diem, més propera al punk, i ara vegem el pas ferm, pausat, de la model. Trenes novament el pentinat. I el rostre de la modelo més net. Com el seu nom indica, Nude. Estilisme senzill, estan molt guapes. Un contrast amb el que hem estat admirant fins al moment. I de fons, el cante hondo, solemne, per acompanyar ara un pentinat que també podríem trobar més al carrer, en este cas. Una vessant més clàssica del disseny en peluqueria. Un tirabuixó a la dreta. Ahí tenim un monyo més elaborat. Lluït per una de les tops de l'edició d'enguany de Valencia Fashion Week, Lucy von Alten. És simètric en este cas, és simètric la vista frontal. I un poc també 70s, de l'època dels 70. Molt folclòric a l'hora. I l'última modelo. Mixessones davant. Molt espanyol. Sí. Ahí tot i que les models són roses. Se barregen les inspiracions valencianes i andaluses. Molt fester. Super elegantes propostes de Víctor Alonso per a Gemis. Vegem en detall la primera de les seues apostes. Preciós este pentinat. És preciós. És molt bonic. És d'acostar-se al nou saló que s'està fent, que inaugurarà pròximament Víctor Alonso en València. Tirabuixons a l'aire i les 4 models que s'apareixen ara de la passarel·la. Per a donar pas al següent vídeo, el del grup de Sancho. Un altre valencià, Jorge de Sancho. És la seva col·lecció. Així destaquen molt amb els fons, l'estètica blanca del vídeo i aquestes pinzellades de color en el pentinat i en el maquillatge. No deixem de meravellar-nos amb els vídeos de presentació de cada grup de perruqueria, perquè visualment és impactant, és impressionant. Els intros. 60 segons, crisàlida. Anem a veure les papallones de Jorge de Sancho.
Una tasca difícil, la que tindrà avui el jurat dels Premis Figaro per a donar els 5 premis de les 5 categories a les quals es presenten aquests 15 finalistes de l'edició d'enguany. 15 finalistes, diem, entre 97 col·leccions que es diu Pronte que s'han presentat al concurs. En total... De tota Espanya. De 40 firmes. Que ha de ser molt complicat, no? Molt complicat. Ahí tenim propostes masculines, perquè l'home també té disseny d'avantguarda en peluqueria. Ahí tenim el modelo Diego Rodríguez en un Ona. Pràcticament el primer model masculí, és el primer que hem vist a la desfilada. És el primer que ha aparegut. Amb la I firma Pavel de Sancho. Així tenim el model també Pavel, participant de Valencia Fashion Week. Una col·lecció pels seus cabells. Sí, sí, sí. Precisament. Un vestuari molt sobri. Molt sobri, molt marcial, és molt karateca, diguem-ne. Així tenim la primera model, de les xiques. Molt cocoon, inspiració cocoon. Una estructura més de championet. Més redona. Vestida per la dissenyadora Maya Hansen. I els tons clars, de moment, en tots els pentinats molt bonico que hem vist en models masculins i femenines. I tenim pentinat molt més elaborat. Molt bonica aquesta justa posició de la senzillesa del blanc amb l'elaboració de l'estilisme. Molt bonica. És increïble el que estem veient ara. És increïble, Els coixets que tornen a fer acte de presència per a matisar aquest look, el look que ofereix aquest cabell, aquesta aposta de la signatura de Sancho. És com un coral. Molt bonico. Presentació global per a que la gent observe en conjunt l'aposta de Sancho, el perruquer valencià. I admirarem a continuació el que ens presentarà el grup Àrtica. La valenciana Elena Sánchez. Martínez, perdón. Elena Martínez. El títol d'esta col·lecció, Yonetori. Inspiració japonesa. Oriental, com podem veure. I molt arquitectònica, no? Sí, sí. I amb una versió acústica de Nothing Else Matters de Metallica per a acompanyar este vídeo. També una col·lecció arriscada. S'anticipen a les col·leccions d'estius i barregen els blancs en el color fluor, com ha vingut moltíssim enguany. Unes estructures complicadíssimes, pel que vegem en imatge. Vegem el títol de la col·lecció, Yonetori, que ens proposa la firma Àrtica i més concretament Elena Martínez.
directament les 4 models en passarel·la. Totalment escultural. I vegem en conjunt, en una primera ullada. Quadros, és increïble. Impressiona el que estem veient. I aquestes estructures perfectament aconseguides Ahí tenim amb monyo. I geometria per tots els costats. Triangles. Això és monyo. Quadrícules i tot és cabell. És de veres. Ahí ho podem apreciar. Estructures forrades de cabell. Torna al roig, eh? Sí, hem vist les crestes, aquests detalls en roig ara mateix. És un color que afavoreix molt. Afavoreix molt. Tot i que hi ha que triar el més adequat. Sí. Crec que és el més complicat, És complicat. veritat. Tu saps, José, com a... I aquest detall d'inclús el foradet. El foradet, el parche de l'estructura l'ull. del cabell per a poder tindre la vista despejada. I ara una altra aposta tubular. Increïble, també. Increïble. Este pentinat. Molts ens preguntem, José, com pot aguantar això? Com pot desafiar a la llei de la gravetat? Aguanta, va forrada de ganxos. Més els productes... Això suposo que és una estructura que va Enganxada al... enganxada. Tots els productes que s'utilitzen per a poder elaborar aquestes Ahí tenim torres de leds trenes. que ixen del cabell fins al vestit. També molt original està posada en escena. El que podem veure és trenes per tot arreu. Això sí és una de les constants, no?, en cadascuna de les col·leccions que hem vist. Que demostra la maestria dels estilistes a l'hora de executar els seus pentinats. És el més lluïdor. En la vista posterior, lateral, ara la frontal de l'aposta d'Helena Martínez, de la firma Àrtica, la col·lecció Yonetori. Que s'il·lumina ara les trenes de... Increïble. I ara admirarem les creacions de Toni Engay, Espanya. Abans hem vist a Toni Engay en Joves Promeses i ara admirarem les de José Boix. José Boix. José Boix, de Toni Engay en la seva col·lecció My Hair Looks Fierce. Tornem al grunge, al rock, I cabells a l'agressivitat. molt més curts. I curts. Curts, buidats per els costats, amb volums en la part superior. I el treball de la reconeguda estilista valenciana Amparo Carrotela. Molt modern, molt bonico. I amb els estilistes, els perruquers de Toni Engay. Estic veient moltíssimes cares valencianes en els intros, en els vídeos, en les propostes. Bona senyal, molt bona senyal. I amb esta desfilada es tanca el concurs, estarà la sort en l'aire. Apareixen els quatre molt grunys, no?, esta aposta. Molt rockera. Super equipats. Els bolsos. Molt passarel·la, molt bonico, m'ha encantat. Cadenes. El cantant de Dolors. Un cabell molt alborotat, però molt ben estudiat. Molt ben estudiat, està... País mentira.
Perfectament despentinat. I ara vegem una versió més punk, amb, diguem, els costats més buits. Més buits i el volum a dalt del cap. Ahí tenim el modelo revelació de l'última València Fashion Week, Àngel Peiró. Que no sembla, i ara mateix m'acaba de quedar... No sembla És quasi un xiquet i ahí el tenim fet una estrella del rock. És que els estilistes canvien tant els models que a vegades pareixen irreconeixibles. I és el cas d'Àlex Peiró. Els pentinats en si canvien les faccions de la cara. Totalment. I ahí tenim els 4 models. Bona tendència en la moda masculina per l'Ibercanet. Ahí tenim una pose més informal, més rockera. La dels perruquers de Toni Angai. José Boix i Amparo Carratala. M'agrada molt l'estilisme, en aquest cas. Està molt elaborat. Molt ben fusionat amb el cabell, perquè la roba, aquestes botes, aquestes pells, les cadenes. Que abandonen la passarel·la els rockeros de disseny. De Toni Angai, Espanya. I bé, ja hem vist totes les desfilades. I anem a mirar ara la gala, els premis. La feina ara és del jurat. Tenim 5 categories i 5 membres. Concretament anem a anomenar-los. Tenim a Toni Rizzo, que com ha dit Miquel Lucea, és tota una eminència, s'han canviat els presentadors, ahí veiem. Toni Rizzo, Àlex Vidal, Marcel Monlleó, Alberto Cerdán y Pedro Mansilla serán els 5 membres del jurat. De creatividad, de trabajo, de pasión, de ganas de agradar. Yo estoy francamente impresionado por la calidad de todo lo que hemos visto. Y creo, estarás de acuerdo conmigo, Felicitas, efectivamente, Miquel, que toda esa maravilla que acabamos de ver se merece otro fuertísimo aplauso. El públic està encantat, evidentment, amb tot el que ha vist. Como decía Miquel en Tenim Àlex Vidal. espléndido discurso, aparece el director. Este evento Per a interrompir demuestra... els presentadors. Uy, ¿ya estamos aquí? ¿Te han lanzado? Bienvenidos. ¿Saben ustedes quién este señor que nos acompaña inesperadamente? Como las buenas sorpresas. Me han dicho que teníamos que dar una sorpresa. ¿Y esta ha sido la fórmula de dar la sorpresa? Ah, fenomenal. Este señor no es otro que Àlex Vidal, al que quiero agradecer personalmente todas las gestiones que ha hecho para que el Club Fígaro tuviese este maravilloso escenario. Él es una de las mejores agujas. Y que llorará el premio al revelación del año. Ahí el tenim, Àlex Vidal. Y ha venido porque él es el responsable y encargado de entregar, en este caso, el premio al peluquero revelación. Creo, pues, que es el momento de... la entrega de premios de Fígaro. Yo creo que ha llegado el momento muy esperado para todos, sobre todo los que están aquí sentados, que deben estar nerviosos. Entonces yo creo que podríamos ver el vídeo que reúne toda la totalidad de las colecciones, las propuestas de las colecciones presentadas. Fenomenal. Veamos ese vídeo. Ese resum de les col·leccions que s'han presentat en esta gala Fígaro. 15 per a que finalistes. ens fem una xicoteta idea, no? Més resumida de... Vinga, José, arrisca tu, que ets el professional. És dificilíssim. No sabries dir, no? No sabria dir-te. Peluquero de revelació, anem a veure. Anem a repassar. Què és el que
podries destacar del Perruquer Revelació? Recordem que està Josep Navarro, Elena Martínez, Rubén Peña i Carles Domínguez. Bueno, destaquem la bona cantera de joves perruquers que té Toni Angai. Els tres són valencians i els tres han sigut els més arriscats i més conceptuals. Hem vist geometries, hem vist molta trena, els que més han utilitzat el color. I, bueno... És difícil decantar-se per algun de... El jurat ho ha tingut per algun dels tres aspirants. Pues menos mal que tu no estàs en el jurat, eh? Menos mal. Ho passaria fatal. Són tres aspirants per al Perruquer Revelació, però també tres els que es juguen el premi a la col·lecció masculina. Sobretot que Sancho... És un treball molt dur el ser jurat d'aquesta gala, perquè juzgar algo tan... que costa tant de fer, com una col·lecció de roba, una col·lecció de monyos, tantes hores, tant de material... S'ho juguen tot pràcticament més que en un dia, és molt difícil. En una gala. No pot fallar res. Porten mesos en això, en proves. Tots els equips fent proves totes les setmanes, en comunicació de cada equip. És molt de treball. Les proves del mateix matí. S'ho mereixen tots, realment. Si són els 15 participants, s'ho mereixen el premi, realment. En esta ocasió, este primer premi del Perruquer Revelació és valencià. Segur. Segur que serà valencià. Estem d'enhorabona, per tant, passe perquè el que passe. Els tres finalistes ho són, així que un d'ells s'emportarà aquest guardó. Tenim a The Sancho Estilistes, José Boix Identity en el premi a la col·lecció masculina. Estarà també la categoria de col·lecció comercial de moda, col·lecció de vanguardia y també el Perruquer Español del Año. Con Alex, que va a estar un ratito con nosotros, porque su presencia ya llena todo el escenario, de que nos lo han lanzado así improvisadamente y ha sido una maravillosa sorpresa, pero creo que tenemos que seguir con el guión que teníamos establecido y ahora nos tocaba hablarles pues de la labor de los miembros del jurado, de la cantidad de colecciones que se han presentado a concurso, que si no recuerdo mal, estamos hablando de 97 colecciones procedentes de 40 firmas de 12 comunidades autónomas más Andorra. Una votación que se ha producido... ¿Cómo se ha producido la votación, Felicitas? Pues el jurado internacional ha votado a través de Internet desde diferentes países del mundo, desconociendo siempre la votación de sus compañeros. Y solo los auditores recibieron esa puntuación de manos del jurado internacional para garantizar la máxima imparcialidad. Qué bien lo explica esta mujer, me encanta. Felicitas es fantástica. Alex, ¿cómo estás? Agobiado por meter la pata. Es un placer tenerte con nosotros. Ten en cuenta que es mi primera experiencia y me tenéis que perdonar. Y encima no me han puesto micro. Estás perdonadísimo. No. Aquí tenemos un micro para ti. És el que Alex Vidal se li escolta perquè s'acosta al presentador. Os pido disculpas. Vengo del mundo de la moda y esto es mi primera experiencia en el mundo de la peluquería, la cual apoyo y quiero mucho. Por lo tanto, disculparme mi petitura de pata. Gracias, Alex. Ya que le tenemos aquí con nosotros en el escenario, como tenemos que dar paso a la presentación de los miembros del jurado, vamos a empezar por él. Y voy a ser yo además el que te presente, por el cariño que te tengo. Alex es una persona que aquí no necesita ninguna presentación, porque, como bien sabéis, tanto su boutique como su firma está considerada de lo mejor que hay en la Comunidad Valenciana. Él ha trabajado en el mundo de la moda desde siempre, trabajando en Europa para algunas de las principales firmas, entre las cuales podemos mencionar Marciano en París, Blue Marine en Milán o Valentino, y en la actualidad es el director de la Semana de la Moda de Valencia. Por mi parte, me gustaría nombrar a Pedro Mansilla, profesor del Máster de Periodismo de la Moda de las Universidades Francisco Vitoria y Pompeu Fabra. Ha sido comisario de varias exposiciones de moda, es miembro del jurado del primer Premio Nacional de Diseño de Moda que otorga el Ministerio de Cultura. Tony Rizzo, como ya se les ha presentado, una leyenda viva del mundo de la peluquería, una de las personas más influyentes en nuestro sector y al que agradecemos su presencia hoy aquí. Es uno de los peluqueros más influyentes del mundo y es, gracias, y es fundador y director del Alternative Hair Show de Londres.
También destacar a Alberto Cerdán, estilista y peluquero por excelencia por Las Famosas. Es un gran colaborador de programas de televisión, tiene una carrera muy dilatada, sinónimo de éxito y popularidad. Muy bien. Marcel Mongeó. De Barcelona. Cine, teatro, fotografía, vídeo, docencia, ateliers y fashion shows. Ahí es nada. Siendo esta última disciplina en la que se ha sentido más cómodo y donde se ha permitido conocer a diseñadores de moda altamente considerados, los cuales le han llevado de la mano hasta los desfiles de la alta costura de París. Y bueno, ya como tenemos a Alex Vidal con nosotros, yo creo que es el momento de dar paso a los ganadores de las principales categorías. El premio que va a entregar Alex Vidal es el premio a Peluquero Revelación del Año y cuyos nominados son... Carles Domínguez, Josep Navarro i Elena Martínez. Rubén Peña i Carles Domínguez per un costat, Josep Navarro per un altre i Elena Martínez com a tercera candidata per endur-se aquest premi, el premi al perro que és revelació, que otorga Alex Vidal. Ese redoble. Ahí tenim a Josep, a Elena i a Carlos, els quatre. Ahí veiem a Rubén també. Rubén Peña, de la firma Toni Angay. Rubén Peña, guanyador del guardó de perruquer revelació de l'any. S'ha de recordar que ha sigut la col·lecció Queens, en aquests volums que hem vist, aquestes estrenes, molt emocionat. Queens, reines. No espera menys. Vegem qué es el que ens diu, quines parables. En primer lugar, muchísimas gracias a todos por haber venido esta tarde a acompañarnos, ya que sin vuestra ayuda el desfile no podría haber surgido. La colección lleva el nombre de Rubén Peña, pero en realidad está hecha entre dos personas, es Carles Domínguez, lo hicimos entre los dos. Tuve que poner mi nombre. Bueno, me da igual. Rubén Peña, Carles Domínguez, desde Toni Angay. Gracias a ese equipo que nos respalda, que nos apoya, Toni Angay España. Y gracias a José Boix por la oportunidad que nos ha dado a los dos por hacer esta colección. Muchas gracias. Y el año que viene nos vemos y que la peluquería española siga y siga y siga. Un poquito cada año. Muchas gracias. Els agraïments de Rubén Peña com a... Molt content amb el seu guardó. En un equip. Com a perruquer revelació. Sempre els premis revelació en totes les disciplines són els més emotius. A continuación llamamos a Pedro Mansilla, el cual se encargará de hacer entrega del premio a la mejor colección masculina, cuyos nominados son... Tenim a Pedro Mansilla. I els nominats. De Sancho Estilistas. José Boix de Toni Angay. I Identity. Valencians també. També els tres, valencians. Per què apostes tu, José? I el ganador és... No me facis això, Belén. Ho sabem en uns instants. Ahí tenim els tres. Ahí tenim a Cristian nerviós. I a Jorge de Sancho Reconecta ahí també. Identity. Ai, Cristian, enhorabona. Molt bé. La signatura Identity. José. No vol banyar-se, José. M'he descobert. La seva aposta secreta. Destapar. La aposta secreta de José Morales.
que s'ha fet realitat. Premi a la millor col·lecció masculina. Sé que Cristian s'ho ha currat moltíssim, Bueno, la verdad es que el año pasado nos quedamos a la final y para este año la idea era por lo menos quedar finalista, con lo cual no puedo más que pedir y dar gracias por este premio. Sobre todo, perdón, estoy un poco nervioso, la verdad. Sobre todo me gustaría agradecer a toda mi familia, me gustaría agradecer a mi equipo. Bueno, emocionado. Está a punt de plorar, Gracias, perdón. Me gustaría agradecer también a Arturo Rosalén porque ha hecho un gran trabajo de maquillaje, a Salva G, que no está hoy aquí, pero me ha ayudado también con alguna imagen. Me gustaría agradecer también sobre todo a David Arnal, que es un gran fotógrafo y mejor amigo. A Vivian Blue y a Nillarte por el estilismo del show de hoy, pero si realmente quiero agradecerle a alguien y se merece este premio, es a la persona que está todos los días conmigo, apoyándome y animándome para que esta profesión cada vez tenga más sentido, que es mi mujer Yolanda. Va por ti, cariño. Una dedicatòria sentida. A la seva Cristian, dona. molt emocionat que està Cristian. Benvolgut, com a professional. Enhorabona, Cristian. A continuación reclamamos la presencia de Alberto Cerdán, que hará entrega del premio a la mejor colección comercial. Alberto Cerdán, també estilista i perruquer conegut per haver pentinat a famoses com Nord de Jordània, Clàudia Schiffer o Joan Collins. I és qui atorga el premi Que tenim més nominats. a la que són millor col·lecció de moda. José Boix de Toni Engay, Expression i Gemis, estilistes. José Boix de Toni Engay de València, Gemis, Víctor Manuel Alonso també de València, Expression de Madrid. Y el ganador es... Ahí tenim els tres. José Bosch, de Toni Engay. José Boix, guanyador del premi a la col·lecció comercial de moda d'esta segona edició dels Premis Fígaro. I el segon per a Toni Engay. Doblet de moment de la signatura, la firma Toni Engay. I a veure què comenta. Bueno, en un principio lo que me gustaría es daros las gracias a todos por estar aquí. He tenido la gran suerte de ser el segundo año en recoger este premio, pero me gustaría dedicarle a una persona este premio, y es Amparo Carratalá, que es una de las personas que ha estado junto a mí todo el año, ayudándome tanto en la escuela como en el salón, como en la preparación de todas las colecciones. A Josep Navarro, que ha estado conmigo también, y a todo el equipo de Toni Engay, que está ayudándome y facilitándome la vida en el día a día en el salón, y también pues a toda mi familia, que también me facilita muchísimo la vida. Muchísimas gracias a todos por estar aquí. També molt emocionat, Molt emocionat. L'equip de Toni Engay són una gran família. Sí, són com una pinya, Sí, no? sí. Eso es nota molt en els seus Reclamamos discursos. la presencia ahora en el escenario de Marcel Mongeó, el cual hará entrega del premio a la mejor colección de vanguardia. Marcel Mongeó, un perruquer que du tota la vida al servici de la moda. Més de 47 anys Y cuyos exercint la nominados professió. son... I aquí tenim els finalistes. Sile Peluqueros, Amb les seues reines victorianes, Identity, altra vegada Cristian Vendrell, que ha obert l'espectacle. Estilisme Punk i Expression. Candidats al premi a la col·lecció de vanguardia. Tenim a Sile Peluqueros, de Madrid, Expression de Madrid, i Cristian Vendrell, d'Identity, de València. Y el ganador Ara sí que es... apostes. Ara sí que en tenim. Per qui apostes, vinga? Per el valencià. Home. Expression. No hem tingut sort, però bueno, ha sigut una proposta Era realment increïble espectacular. esa posada en escena de... Emissos piercings, Era molt espectacular. tribal.
des de la posada en escena fins als pentinats. Ens agrada moltíssim també aquesta proposta d'Expression a tots, així que... Guanyadors de la col·lecció de Vanguardia. Però dos tres ho mereixien, les tres col·leccions ens han La veritat agradat és que molt, sí. Bueno, aquestes tres han sigut les més treballades també, perquè han sigut les més conceptuals i les més... És de Vanguardia. Claro. La millor col·lecció de Vanguardia per Expression. Agradecidos estáis todos, después de todos los agradecimientos que llevan dando el resto de mis compañeros aquí. Vamos a ser breves y yo sí quiero recalcar algo sobre Fígaro que es muy importante. Segundo año que estamos aquí celebrando los premios. El primer año realmente fue muy emocionante para todos. Este segundo año ha sido una consolidación, pero el tercer año que viene va a ser una revolución. Eso tenerlo por seguro. Hemos visto de un año a otro un cambio abismal en lo que se refiere a la calidad de la peluquería, a las propuestas, al vestuario, maquillaje en general, todo. Es impresionante la evolución que hemos tenido desde un año hacia otro. No me quiero ir de aquí, desde este escenario, sin agradecer a las tres personas que para nosotros son muy importantes, que son Ana, Garbiñe y Inma. Están por aquí y esto va para vosotras. El discurs d'agraïment de Six d'Expression. Bueno, y me hace a mí Y atención. personalmente mucha ilusión llamar al escenario a Tony Rizzo, Tony Rizzo, el cual además va a hacer entrega del premio más importante peluquero español del año. Tony. Desguardos més importants. Quiero desaprovechar la ocasión de interactuar un poquito con Tony Rizzo, aprovechando que lo tenemos aquí. Hi Tony, good evening. Buenas noches a tutti. Batiburrillo. Parlo italiano, mal español. But italiano. it's a great pleasure to be here. Un gran piacere di essere qui. The thing that I've learned today, that we are in a new dimension. This is a new dimension of hair. Dice que está encantado de estar aquí con nosotros esta noche, que la cosa que ha aprendido hoy realmente es que está apreciando que hay una nueva dimensión en el cabello. And we have to think of new ideas, not just in hair, makeup, clothes. All the presentations were fantastic tonight. Dice que tenemos que pensar en nuevas ideas, no solo en cabello, maquillaje o vestuario. Todas las presentaciones han sido fantásticas. And the artists that performed tonight did fantastic work and beautiful, beautiful models. Can we give a round of applause to all the models? Were fantastic. M'han encantat les models. I tot un plaer per a tots que estiga Tony Rizzo així, el fundador de el aplauso que acabáis de dar, lo acabáis de dar por las modelos. Dice que los artistas que han trabajado esta noche han hecho un trabajo maravilloso, pero que las modelos también, y por eso pedía el aplauso para ellas. I'd like to thank all of you for inviting me. Quiero agradeceros a todos el que le hayamos invitado. Miquel Lucea, who has an incredible imagination. Dice que Miquel Lucea posee una imaginación increíble. Who has done the alternative air show now for 4 times. Ha gastado en el Alternative 4 veces. And is always an incredible show, and does Spanish hairdressing, an incredible, proud and privileged to have him with us. Dice que siempre hace eventos francamente impresionantes y que es un privilegio tenerle representando a la peluquería española. La peluquería española, per ora, per me, è il numero 1. Dice que para él el número 1. El privilegi és que una persona com Congratulazioni. parli així, Questo dels premis de la La peluqueria peluqueria espanyola, espanyola. estem parlant d'un gran i està dient que la peluqueria espanyola és puntera, sí. Y bueno, creo que es el momento de que veamos los nominados a Peluquero Español del Año. Ells estan els nominats. 3 nominats més. David Sánchez, Rizos, Cristian Vendrell, de la firma Identity, i Xavi García per Salón 44. Madrid, València i Madrid. Perruquer espanyol de l'any. El premi pot ser més important d'estos premis Figaro. Atenció. Que nervis. Ai. Palmadetes, concentració.
David Sánchez Esteban, Rizo. David Sánchez de Rizos es fa amb el premi al perruquer espanyol de l'any d'esta segona edició dels Premis Fígaro. Rebent el premi de mà de Toni Rizzo. És un altre gran. Un guardó molt important, este, no? Molt important. I dona molta categoria al perruquer. Bien. Bueno, en primer lugar, buenas noches. Quería comenzar diciendo que ha sido todo un honor compartir nominación con todos mis compañeros, independientemente de la categoría. Creo que todos ellos podrían estar aquí igualmente porque hacen un trabajo fantástico, así que enhorabuena a todos, chicos. Agradecer también al jurado que haya tenido pues, a bien considerar nuestro trabajo como digno de este reconocimiento. Estoy seguro que han tenido una labor dificilísima, así que muchísimas gracias. Y, cómo no, pues al Club Fígaro, a su presidente Miquel, a la junta directiva y a todos los socios, que sois los que hacéis posible esto y los que nos dais la ilusión de poder participar hoy aquí en un marco tan incomparable como este. Hay algo muy importante que me gustaría decir y que es algo que yo tengo muy claro. Para mí, este premio no lo he ganado yo, ni mucho menos. Este premio lo ha ganado Rizos, ya que el valor más importante y sobre el que está fundada la compañía es el trabajo en equipo. No hay proyecto que sea única y exclusivamente responsabilidad de una única persona, sino que son muchas las personas las que ponen toda su pasión, toda su ilusión y todo su talento para que las cosas salgan bien. Así que a todas las personas que componéis el grupo Rizos y a todas las personas que colaboráis con nosotros, felicidades, este premio es vuestro. Por último, muchas gracias. Por último, y dentro del pequeño trocito que me toca de este premio, sí que me gustaría dedicárselo muy especialmente al equipo artístico, con el que tengo la suerte de trabajar y aprender absolutamente todos los días. Y personalmente a mi familia, a mis padres, mis hermanos, mi mujer y mi hijo. Espero que estéis tan orgullosos como yo lo estoy de vosotros. Muchas gracias. Les paraules emocionades de David Sánchez, el guanyador al millor perruquer de l'any en estos Premis Fígaro. I arribem al final de la gala. José, què podem destacar ràpidament d'esta segona edició dels Premis Fígaro? Destaquem la inspiració punk, destaquem la torna dels cabells rossos i rojos, destaquem la utilització de les trenes i dels volums i destaquem l'aliança entre moda i disseny de peluqueria. Tan perfectament. Perfecte, un matrimoni. Perfecte, tal com han vist. Perfecte, i així en València i tancant la nostra passarel·la. La Valencia Fashion Week amb este esdeveniment. Y que nuestro público vuelva a disfrutar unos minutos con todas esas modelos que han salido y esos trabajos, unos trabajos maravillosos. Un carrusel final, de equipos que están ahí detrás trabajando todo el día, estilistas, peluqueros, maquilladores, fotógrafos. Creo que se lo merecen todos estos premios porque le han hecho unos trabajos impresionantes. Yo me siento muy feliz de haber podido presentar esta edición otra vez con todos ustedes, agradecerles su presencia, a la audiencia también en casa. Y bueno, espero que hayan disfrutado tanto como yo lo he disfrutado. Yo creo que lo hemos disfrutado todos. Gracias, felicitas. El público ha disfrutado de la gala. Llega el momento de despedirnos hasta el año que viene y demos una bienvenida maravillosa a nuestro carrusel final. Gràcies a todos. Ja admirarem ara el carrusel final amb totes aquestes creacions fantàstiques que hem vist damunt d'esta passarel·la i que ens ha impactat tant. Impressionant i que... Molta feina darrere, com hem remarcat. I que resumís tot el que ens ha destacat fa un moment José Morales. El que hem vist. Ahí tenim les propostes de Cristian Vendrell. Aquesta estètica més futurista. I cada estilista apostant per una... arreplega el seu cast. Amb les seues 4 models. Impressionant també ha sigut esta col·lecció. Increïble.
Ahí tenim els guanyadors d'esta edició dels premis. És la col·lecció de rizos, la que ha guanyat. Amb les seues creacions. Tot un èxit esta edició dels Premis Fígaro. Esperem que vagi encara més en la següent edició. I José Morales, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en esta retransmissió, per haver estat amb nosaltres. Ha sigut un plaer. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per haver convidat. Ja saben que amb esta desfilada, que amb els Premis Fígaro, acaba també la València Fashion Week, però els hem de recordar que a Canal 9 demà a les 11:30 del matí tenen un últim resum de tota esta setmana per a que la disfruten. No s'ho perdin. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies, com sempre, per estar una vegada més ahí. Bona nit.